no pots fallar la passada perquè esguerres el treball de tot l'equip. I ara surt molt bé el Betis, Canales amb espai des del cercle central, la posa perfecta per Ruibal a la dreta, la centrada de Ruibal, la rematada i el gol fora de joc, no val, però Ter Stegen s'ha equivocat moltíssim perquè ha anat a buscar a Juanmi pensant que la pilota aniria cap allà i la pilota ha anat cap a l'altre cantó i se l'han passat amb patates fregides. Ara, tot neix de la pèrdua de Dest, Canales absolutament sol, fa l'obertura cap a la dreta per Ruibal busca a Juanmi, però no sé què anava a buscar Ter Stegen, ha anat a buscar una centrada en una altra posició. Però a mi en directe no m'ha semblat fora de joc, jo crec que serà dels de la línia, no? Perquè a la repetició sembla marcador, però ho sembla, no? Ho sembla, no? Sembla que... El pit, no? Suposo el pit el té una mica avançat. Però Ter Stegen no contempla que Juanmi pugui arribar. La segona part, la conducció de l'Anglès per Dembélé, el control de Dembélé, la posa per Dest, la centrada de Dest, Juanmi deixa la pilota morta a l'interior de la petita, a veure la pressió de Dembélé, també de Riqui Puig, la treu la defensa, amb una obertura a l'esquerra per William José, compta, la passada és descomunal a l'esquena d'Araujo, la cobertura de l'Anglès, molt bé l'Anglès, encara la té Àlex Moreno, la passada d'Àlex Moreno, alguna ajuda, nois? Alguna ajuda? La pilota d'esperó de Canales, Araujo, Alba la treu per Abde, serà servei de banda favorable al Betis. El partit està trencat, molt obert, molts espais, anar i tornar. Amb Bellerín la posa per Guardado, passada a l'espai de Guardado per Canales, compta Canales, entra a l'àrea Canales, el retall de Canales, continua Canales, la posa enrere, la passada davant de Ter Stegen, la rematada i el gol de Juanmi. Gol del Betis, jugada col·lectiva amb molta paciència del Betis, que ha sorprès el contraatac. Déu-n'hi-do, la benzina que encara tenia Canales a les cames perquè ha aconseguit guanyar la cursa, ha entrat a l'àrea i ha posat lucidesa fent primer el retall sobre De Jong, fa després la passada enrere, hi ha una segona passada a Juanmi i Juanmi supera Ter Stegen sense problemes. 34 de la segona, Barça 0, Betis 1. Doble pinyada del Betis sobre el terreny de joc dels jugadors i també a la banqueta, que s'ha aixecat en massa. És el 9è gol de Juanmi en aquesta lliga, igual a Vinícius del Madrid com a segon màxim golejador. Només Benzema n'ha fet més. Xavi automàticament ha cridat Luuk de Jong, que ja es prepara per entrar, s'ha tret el vitrall. Dest amb Dembélé a l'interior de l'àrea, Dembélé encara, la centrada, Dembélé, la rematada fora! La rematada d'Abde fora! Era clau. Si fas el gol ara, guanyes el partit. Si fas el gol ara, guanyes el partit. La que ha fallat Abde. Posa el cos molt enrere, és cert que li cau a l'esquerra. Jo fins i tot crec que ha de buscar l'altre pal, canviar-li el pal a Ruiz Silva, intenta assegurar pel curt. Bueno, tenia espai, però posa el cos molt enrere. I el substitueixen. Sí, precisament és Abde qui marxa del terreny de joc perquè entri Luuk de Jong. Espera, que primer a veure què fa el Betis, fa un canvi. Sí, Xavi acaba d'aturar el canvi. S'hi va Araujo i demana que li fan penal. Els jugadors del Barça estan reclamant penal, alguns amb curses com uns esperitats, Busquets anant a buscar González, Fuertes, ara hi ha una munió de futbolistes envoltant l'àrbitre, els jugadors del Barça reclamant penal. És que a mi en directe m'ha semblat que anticipa Araujo, el que no sé si hi ha impacte del jugador del Betis. És que és d'aquelles accions que si tu avances la cama i el del Betis per rebutjar la pilota et dona una patada, sense voler, sense intenció... Per mi no és penal, per mi és falta d'Araujo. No ho és. Doncs això s'acabarà aquí, Això s'acabarà aquí. Araujo no s'ho explica, està insistint a González Fuertes, gesticulant, amb molt èmfasi. El bon joc no s'ha pogut traduir en el marcador amb gols i el Betis ha aprofitat un contraatac per fer el 0-1 i endur-se els 3 punts. Decepció màxima a l'estadi, el tren de la Lliga que s'escapa d'una manera gairebé definitiva. No és el millor resultat per encarar el partit decisiu de l'Allianz Arena. Això sí, hem vist bons minuts, sobretot a la segona part,
amb el Barça, amb Dembélé d'extrem i De Jong al mig del camp. No n'hi ha hagut prou, però, per marxar amb alguna cosa del Camp Nou. 0-1. Decepció i fins i tot un punt de desesperació en les cares dels futbolistes del Barça que han abocat la seva frustració i les seves males sensacions en les decisions arbitrals, especialment en aquest tram final de partit. Hi havia jugadors com Riqui Puig, com Jordi Alba i com un enfadadíssim Araujo de l'última acció del penal que no li han assenyalat el seu criteri, doncs que han anat a buscar González Fuertes i s'hi han estat discutint una bona estona protestant la seva llista de greuges que portaven a la motxilla. Finalment la cosa no ha anat a més. Molt seriosos els futbolistes del Barça, conscients de la importància que té aquesta derrota al Camp Nou, amb cara de pomes agres, tristos, enfilant ja el camí cap al túnel de vestidors.